Bon dia i benvinguts a aquesta jornada 23 ja, jornada d'estiu de la professió mèdica a Puigcerdà. Un matí d'estiu que ens aplega any rere any i aquest any amb un títol ben maco, Fent xarxa, compartim per millorar la salut de les persones. I què és compartir? Compartir és lo teu, fer-lo dels altres. És que si fem això, compartir ja és millorar, no? I millorar la salut de les persones, clar que sí, i també nosaltres. Compartir és millorar. I és que avui lo de compartir té més sentit que mai. La realitat de la nostra vida i dels nostres pacients és una altra. Tenen els pacients, les persones, necessitats múltiples, canviants, un canvi i complexes. Això segurament fa que el model assistencial que tenien abans, en el qual el metge feia les seves recerques, mirava alfarreres, estudiava, això, a més, aquesta revolució tecnològica que tenim, fa que sigui un model estanc que ja no dona sortida a les necessitats de la població, ni a les nostres. I porta implícit que s'ha de treballar d'una altra manera. Aquests avanços tecnològics que estan al nostre abast, però també a l'abast del pacient. El nivell d'exigència és altíssim. Llavors, està clar que l'única manera de donar resposta és un treball conjunt, a nivell transversal, en el qual diferents professionals de l'àmbit de la salut, però també a diferents nivells assistencials i també a nivell de diferents especialistes han de treballar conjuntament, però que segurament no ha de ser un recurs que quan fa falta el puguis fer anar, no. Ha de ser la realitat del dia a dia per donar resposta. I d'aquesta manera tindré un servei sanitari que tingui una continuïtat assistencial, que sigui accessible a la vegada i per tant sigui de qualitat. Què fem avui? Llavors aquí què fem? Intentarem compartir les diferents realitats assistencials, diferents models, diferents experiències que es fan arreu del territori per poder reflexionar i segurament serà un punt d'inspiració per nous avanços. Així que, poc més, donar-vos les gràcies a cada una de les persones que esteu aquí, escoltant, participant, a les institucions que fan possible aquesta jornada, perquè jo crec que cada una d'aquestes aportacions és un petit pas perquè tinguem un sistema més eficient i més humà. Avui, aquest matí, és una invitació a tejer, a tejer esta red de profesional que seguramente es la mejor garantía de una atención centrada en las personas. Benvinguts i moltes gràcies. Dono pas al doctor Subirach. Gràcies. Jo només volia dir-vos que estem molt contents que com cada any hagueu decidit venir a Cerdanya aquesta vegada per la jornada, compartir la jornada mèdica d'avui. A més, amb un tema tan actual com ha dit el company. I és que, de fet, la informació avança amb una velocitat que és tremenda. I això fa que molt sovint se'ns faci molt difícil assolir els avenços que necessitem per oferir la millor assistència als nostres pacients. De fet, ara disposem d'eines d'intel·ligència artificial que abans eren impensables, com l'Open Evidence i d'altres, que ens ajuden moltíssim a estar al dia. Però això no és suficient perquè aquests coneixements que hem assolit, per aplicar-los i adaptar-los en el nostre pacient concret i en el nostre context concret, necessiten alguna cosa més. I necessiten el que ha dit el company, necessiten comunicació i capacitat de cooperació.
perquè hem de ser, per anar tots a una, remar amb la mateixa direcció, o sigui que hauríem de ser capaços de construir aquests llaços de col·laboració que facin que puguem compartir els coneixements, els recursos, la coordinació entre els diferents nivells assistencials, evitar duplicitats, també és important, i millorar la seguretat del pacient. I probablement, si fem això, el que seria la intel·ligència col·lectiva s'ampliaria. I és probable que això redondés amb una millor qualitat i una millor eficiència dels sistemes de salut, però també amb una assistència més centrada en les persones, que falta que ens fa. I dit això, només volia donar molt les gràcies a les persones que avui han vingut a compartir, que ens compartiran les seves bones pràctiques i les seves experiències, i que de segur això farà que generin idees i que s'avanci en aquest sentit, i desitjar-vos que la jornada d'avui, com sempre, sigui enriquidora, útil i agradable. I sense més preàmbuls li passo la paraula, anava a dir la Pilar. A veure si va millor. Va millor, exacte. No amb dos no, amb dues mans no. Bon dia a tothom. Des de l'Associació Universitària Cerdanya, en el marc de la Universitat Ramon Llull, us donem la benvinguda a tots i a totes. Avui especialment també vull donar les gràcies i fer un agraïment a la doctora Bisba, perquè ha continuat confiant en nosaltres, ha seguit la continuïtat de venir a Puigcerdà a fer aquestes jornades de la professió mèdica, igual que van fer els seus predecessors. Per tant, doctora Bisba, moltes gràcies, i a tot el seu equip li agraïm que continueu confiant en Puigcerdà, amb l'Aucer, amb la Ramon Llull i amb totes les institucions d'aquest territori, que parleu en aquestes jornades precisament de territori, i em fa especial il·lusió perquè els que som del territori i estem també al Pirineu sempre estem una mica allunyats, i està molt bé treballar en xarxa i fer persones i fer territori en concret. Ja sabeu que per l'Aucer i per la universitat és molt important la formació de qualitat. Portar aquí al Pirineu experts i professionals de qualitat com sou tots vosaltres i tota la gent que ha vingut durant aquesta setmana és realment important per nosaltres. També nosaltres tenim molt clar que s'ha de treballar en xarxa. Fa molts anys que treballem amb el Col·legi de Metges de Barcelona conjuntament i evidentment treballar en xarxa ja no és una opció, sinó que realment és una necessitat. És una necessitat per, com deien el doctor Subirachs i el doctor Mur, per compartir, per fer intercanvi, per aplicar allò que funciona molt bé i també potser per millorar allò que es pot millorar. Us dono les gràcies a tots els professionals que esteu aquí. Segur que la jornada serà molt profitosa, sortiran noves idees com sempre, compromisos de cara als ciutadans i als territoris, i dir-vos que us ho passeu bé, que aprofiteu molt i moltes gràcies. Ens veiem. Passo la paraula al director gerent de la Fundació de l'Hospital de Puigcerdà, el senyor Miquel Abrantes. Bon dia. Molt bé. En primer lloc, agrair a l'organització que hagi comptat amb la Fundació Hospital de Puigcerdà i amb la meva persona per formar part d'aquesta taula de presentació, que realment per mi és un honor formar part d'aquesta taula amb personalitats tan rellevants que m'han precedit al parlar i que parlaran després de mi. Com ja heu dit, és la 23a jornada, per tant això vol dir que aquesta jornada és un èxit segur i també segurament és del tot segur que és un referent de trobades de la professió mèdica. Fet que es veu, evidentment, amb la qualitat i la rellevància de les persones que intervenen després, algunes de les quals companyes i amigues amb les que hem compartit experiències professionals prou intenses durant els últims anys i que realment abordeu un tema clau, que és fer xarxa per millorar la salut de les persones. I aquí, si em permeteu, dos aspectes simplement. Un és destacar el mateix fet de la jornada en si. Jo crec que això ja és començar a compartir, començar a fer xarxa i per tant ja és un primer pas. Ahir estava al sopar de l'Aucer també i
em sembla que hi havia 2 o 3 taules de metges i metgesses que segurament algunes de les converses, no totes segur, però algunes de les converses ja eren previs amb això i per tant també és un altre aspecte per crear i per compartir. Aquí, si em permeteu una anècdota, amb la meva anterior posició, que era gerent de la regió sanitària de l'Alt Pirineu i Aran, l'anterior director del CatSalut i conseller, una de les ordres, entre cometes, que ens van donar, diu, feu que la gent parli, feu que la gent comparteixi, que es coneguin. Vam dir, hosti, un objectiu més senzill, o teòricament senzill, i realment, quan ho apliques, hi va haver experiències d'èxit, i jo puc parlar d'algunes, a la regió sanitària i entre la primària i l'especialitzada, que realment, tot i estar al mateix poble a 10 metres, costava que es parlessin i fèiem coses que no tocaven. I realment, simplement organitzant reunions periòdiques, la situació ara, en aquest moment, està molt millor que estava fa 3 anys, segur. Crec que com a fundació tenim una oportunitat d'or. Gestionem un equip de primària, una unitat d'atenció intermèdia i una residència. Ves alguns serveis transversals, com poden ser la rehabilitació. Per tant, jo crec que, jo porto 8 mesos només al càrrec, crec que podem ser referents, en el nostre nivell, evidentment, per tenir aquesta visió compartida i col·laborativa i en oferir una atenció integrada social i sanitària de qualitat. Tenim aquesta oportunitat. I realment ho tenim també perquè un altre actor clau al territori, que és l'Hospital de Cerdanya, que parlarà el senyor Gregori Guibert després de mi, amb el qual tenim l'obligació de seguir fent xarxa, de millorar, de col·laborar i de compartir encara més i de coordinar-nos el millor possible. I en això estem. I per finalitzar, m'estic allargant una mica massa, però comentar-vos que també des que estic a la Fundació hem iniciat l'elaboració d'un pla estratègic de forma compartida i participada amb tots els professionals que ho han cregut adient, per marcar una mica els objectius com a fundació. Evidentment, es parla d'humanització en l'atenció social, l'atenció centrada en la persona que comentàvem abans, es parla també de com atraure i fidelitzar el talent, es parla de com ser sostenibles econòmicament, però un dels aspectes que ha sortit i que han destacat tots els professionals i que, per tant, és un aspecte que els tenim i que jo crec que hem d'aprofitar aquesta oportunitat, és que tant a nivell intern com extern hem de desenvolupar una consciència col·lectiva, treballar trencant sitges, que inclús amb institucions petites com la meva passe, i passe molt, passe massa, i teixint complicitats, per tant, fent xarxa. I aquest és un dels objectius que han destacat els professionals i que ens hi posarem el més aviat possible quan tinguem una mica ja tancat tot aquest pla estratègic. Res més, us reitero els meus agraïments, sé que estic convençut que aquesta jornada serà tot un èxit i res més, li passo la paraula al senyor Gregori Guibert, que és el director general adjunt de l'ECT Hospital de Cerdanya. Gràcies. Hola, bon dia a tothom i moltes gràcies per convidar l'Hospital de Cerdanya a aquesta trobada. Ho sento perquè soc francès i el meu català és molt dolent i a més tinc un accent francès terrible, però intentaré parlar català. Nosaltres, com que som l'únic hospital transfronterer i binacional d'Europa, hem de fer xarxa amb la banda catalana, però també hem de fer xarxa amb la banda francesa. Tenim una relació especial amb la Fundació Hospital de Puigcerdà perquè és l'establiment complementari al nostre hospital, però també amb el temps perquè vam obrir l'hospital hi ha 11 anys, vam construir altres aliances estratègiques, per exemple amb la Fundació Hospital de la Fundació Altaia de Manresa. Tenim molts metges de la Fundació Altaia de Manresa que venen a l'Hospital de Puigcerdà per treballar i amb aquesta aliança estratègica podem omplir gairebé totes les especialitats mèdiques. I per nosaltres doncs, és una aliança molt important. I de vegades hem de trobar aliances estratègiques encara més lluny. Per exemple, tenim una altra aliança estratègica amb l'Hospital Sant Pau de Barcelona perquè tenim pediatres i ginecòlegs de Sant Pau que venen també a treballar a l'Hospital de Cerdanya. I vull donar una
donar dir gracias a l'Hospital de Sant Pau i a l'Hospital de Manresa, perquè sense aquesta ajuda no podríem tenir l'Hospital de Cerdanya que tenim avui. I a la banda francesa tenim una relació especial amb l'Hospital de Perpinyà, perquè l'Hospital de Perpinyà també ens envia metges per treballar a l'Hospital de Cerdanya, però també infermeres i un part del personal administratiu. Per exemple, jo soc un funcionari francès i soc de l'Hospital de Perpinyà. Aquest any hem construït una nova aliança estratègica amb l'Hospital Psiquiàtric de Tuïr i vam obrir un hospital de dia pels nens, pels adolescents, pels adults, francesos i catalans, i doncs una vegada més és una aliança transfronterera i binacional pel nostre hospital. I també amb la banda francesa tenim aliances logístiques perquè treballem amb un establiment francès, un establiment per gent amb discapacitat que fa la bugaderia de l'hospital, i treballem amb un altre hospital, un altre establiment a la banda francesa que es diu le Pôle Sanitaire Cerdan i que fa el menjar i també la neteja del nostre hospital. Doncs fem xarxa a la banda catalana, fem xarxa a la banda francesa i també intentem crear un vincle entre la banda catalana i la banda francesa. Puc donar ràpidament alguns exemples, perquè tinc només 6 minuts, però, per exemple, si volem reclutar un metge francès, aquest metge ha de fer l'homologació del seu diploma al Ministeri de Salut de Madrid. Després ha de demanar un NIE a la policia de Puigcerdà. Després ha de col·legiar-se al Col·legi de Metges de Girona. I tenim l'ajuda de tothom, del Ministeri de Madrid, de la policia de Puigcerdà, del Col·legi de Metges de Girona, però és un tràmit molt difícil, molt complicat per reclutar un metge francès. I nosaltres ens agradaria que hi hagués un reconeixement automàtic dels diplomes a la Unió Europea, perquè sovint podem sentir que no hi ha cap fronteres a la Unió Europea, i és veritat que no hi ha fronteres geogràfiques, però encara hi ha les fronteres jurídiques i és molt difícil trencar aquestes fronteres jurídiques. Puc donar encara 2 exemples. A l'Hospital de Cerdanya tenim un equip per les emergències català i un equip per les emergències francès. I tenim un vehicle del SEM i un vehicle del SAMU, que és el SEM francès. El vehicle català no pot anar al territori francès i el vehicle francès no pot anar al territori català. És totalment ridícul i estem treballant amb CatSalut i amb l'Agència de Salut d'Occitània per finalitzar un conveni, i amb aquest conveni el vehicle del SEM podrà anar al territori francès i el vehicle francès podrà anar al territori català. I hi ha un últim tema que estem treballant i potser és el tema més important perquè és el tema dels sous i dels diners. A l'Hospital de Cerdanya tenim molts estatuts, perquè tenim l'estatut de Siscat, tenim l'estatut d'Altaia, tenim l'estatut de Sant Pau, tenim l'estatut de l'Hospital de Perpinyà, tenim l'estatut de l'Hospital de Tuïr, tenim l'estatut dels mercantils i tothom té un altre sou, tothom té una altra edat de jubilació, tothom té un altre sou de jubilació. I amb el doctor Coni, que és el director de l'Hospital de Cerdanya, però no hi és avui perquè està fent vacances a França, amb el doctor Coni estem treballant amb la Comissió Europea per donar un estatut únic als nostres treballadors amb el mateix sou, les mateixes regles, el mateix edat per la jubilació, etc. I doncs nosaltres, com que som únics, com que som singulars, fem xarxa amb la banda catalana, amb la banda francesa, però també amb la banda europea i amb la Comissió Europea
perché a Malchabie-Coni hi ha vam anar 3 vegades a Brussel·les per intentar crear aquest estatut únic pels nostres treballadors. Sabem que és un camí molt llarg, però esperem trobar una solució.